Nostra tristor i per manifestar que no estem gens d'acord amb la violència. És una cosa que no passa mai, perquè tots ens comportem superbé, perquè tots respectem els altres, oi que sí? Sí. I des de l'escola treballem molt per respectar els altres, oi que sí? Però de vegades les persones, o bé perquè estan malament, o bé perquè s'han equivocat, no han fet bé les coses. I nosaltres volem manifestar això, que no estem gens d'acord amb la violència i que volem ajudar les famílies d'aquestes persones que han patit. Una abraçada molt forta des d'aquí i ara, quan soni la música, que ens la posarà la Sandra, farem aquesta estoneta de silenci fins que s'acabi. Un petonet molt fort i una abraçada.